Al cementiri de Figuerola d'Orcau, al Pallars Jussà, s'han enterrat els 17 soldats franquistes recuperats d'una fossa comuna d'aquest municipi l'any 2017. Els soldats, que no han pogut ser identificats, formen part de la primera fossa que es va obrir dins del Pla de Fosses de la Generalitat. Caixes amb les restes de 17 soldats franquistes que van combatre al front del Pallars s'enterren al cementiri de Figuerola d'Orcau. Els cossos es van recuperar fa 2 anys i, malgrat poder extraure'n l'ADN, han quedat sense nom i cognom. Tot i que no estan identificats, la llei de fosses estableix que s'han d'enterrar dignament. La directora general de Memòria Democràtica fa una crida perquè familiars de desapareguts durant la Guerra Civil donin el seu ADN. És importantíssim recuperar cossos, obrir fosses, però el que és més important encara és recuperar i tenir dades genètiques. Disposem d'un programa d'identificació genètica en col·laboració amb la Vall d'Hebron. Se sap, però, que els soldats es van trobar en aquesta fossa, ara ja tapada, que hi havia a l'exterior del cementiri, col·locats l'un al costat de l'altre. Són homes d'entre 18 i 40 anys. El meu pare també cultivava el tros, no ho sabia perquè no ho volia saber, per no trobar-se en cap cosa que digui desagradable, no? La de Figuerola d'Orcau és la primera fossa que es va obrir dins del Pla de Fosses iniciat el 2017. Des de llavors s'han exhumat una 20ena de fosses i s'han recuperat 290 cossos. Però en tot aquest temps només s'han pogut identificar 5 víctimes. Per això es desconeix també qui són els 3 soldats republicans que van ser localitzats en un turó de Gavet de la Conca i que avui s'han entregat a l'alcalde perquè descansin en un nínxol del cementiri d'aquest municipi. Teresa Macià, TV3, Figuerola d'Orcau.